Pues para nosotros celebrar la Asamblea Anual en Cosital Valencia es un día en el que los compañeros, las compañeras nos reunimos, compartimos experiencias, porque cada uno trabajamos en nuestro ayuntamiento de una manera más aislada, entonces pues echamos de menos ese calor, ¿no? de estar todos juntos. Sobre todo pues ahora que hay mucho curso online, todo es online, volver a cenar, compartir una cena todos juntos y es un día pues la verdad bastante entrañable, luego todos lo recordamos durante el resto del año. Per a mi és un parèntesi en esta cursa de feina que hi ha per als habilitats nacionals i per a mi és un plaer que me puguen invitar a un event com este, que és una trobada després de l'assemblea i de participar, i per a mi és un plaer poder estar en ells en un altre ambient que no siga el de feina i poder també descobrir altres parts de les habilitats nacionals, que no només estar ahí darrere dels papers i en tots els ajuntaments, que per cert és un magnífic treball els que estan fent i que ens agradaria que n'hi hagueren més i que les coses anaven amb més celeritat per a que pogueren cobrir tots els llocs que n'hi ha pendents, però per a mi avui és un orgull estar així i compartir este moment.